Sí, bueno, tot el que sigui sumar i a més veure a casa sempre és bo, no? Després de la dinàmica que portàvem i bueno, interpretarem el punt, doncs, el diumenge t'ho diré, no? Depenent del resultat, no? Si aconseguim una victòria aquí contra el Llagostera, doncs, bueno, 7 punts de 9 està molt bé, no? Però l'important és que, bueno, aquí portaria 0 i un punt fora de casa. Sí, no? Passa una mica al revés, no? De la temporada passada, el fet d'arribar a casa i sabies que trauries coses positives i ara millor ens està costant una mica, però bueno, crec que després dels 2 partits que portem la gent veu que l'equip està amb ganes, està lluitant, no? Està, doncs, tornant una mica a il·lusionar i crec que és una bona prova, no? Contra el Llagostera, un rival d'aquí, un derbi, un partit bonic, no? Bon dia, bon horari, jo crec que podem fer un bon partit, treure els 3 punts i que la gent es vagi contenta a casa. Jo crec que és tema d'una mica de dinàmiques, no? D'il·lusionar-te, no? El fet de trobar la manera, no? La uniformitat de fer alguna cosa junts, no? I l'any passat va passar, no? El fet de guanyar partits a casa, que la gent s'il·lusionés, no? Aquesta dinàmica que et porta una mica a jugar partits amb molta confiança i a aconseguir els 3 punts, doncs, amb una facilitat, no? Que aquest any no trobem. Crec que hem de trobar això, hem de trobar, doncs, la unitat del grup, intentar divertir-nos competint, intentar, doncs, guanyar partits, divertir-nos, ser un equip i això és el que intentem fer i crec que, sobretot a l'últim partit de casa, ho vam trobar. Bueno, que pot afectar jo crec que no. Crec que estem una mica evadits d'això, no? Del fet de la importància que té el fet de competir i de treure els punts. I l'hem rebut amb tranquil·litat, no? Vam parlar amb Ignasi, no? El Gordillo, i van transmetre tranquil·litat, la plantilla, doncs, ha comprès la situació del club i per aquest motiu no hi ha cap problema. Volia preguntar, Carlos, també per al Llagostera, que és un equip que últimament deien que sempre es feia a casa, però en canvi fora també ara ve de treure una bona dinàmica. És un d'aquests equips que ha aconseguit sortir d'aquí baix, no sé com l'esperes. Bueno, un rival més, sabem que ara fora de casa estan bé, venen una dinàmica molt positiva i bueno, nosaltres venim de 2 partits bons també, crec que serà un partit disputat, però aquí a casa amb els nostres, a més, havent guanyat també a Llagostera, crec que hem de guanyar i crec que el dissabte no passarà una altra cosa que aconseguir 3 punts. Esperem que amb un rival més, no? Intens, de la segona A de la competició, no? Intens, amb qualitat i que vindrà, doncs, a apretar-nos a dalt i a fer-nos mal. Bueno, el fet de quan portes mitja temporada així una mica, doncs, parat, no? Que no tens la confiança, costa una mica, doncs, el fet de tornar a agafar la confiança, no? Sentir-te una altra vegada important, però bueno, parlant amb el míster, amb els companys i a poc no? Estem aconseguint que em senti bé, no? Que físicament em trobi cada millor, que tingui la confiança a partir de cap a dalt per ser jo mateix i a poc doncs, ho anirem aconseguint. No, bueno, jo vaig parlar, no? Amb Llagostera, però bueno, només per transmetre el fet que volia venir aquí, d'agrair-los, doncs, l'interès, no? El fet que estiguessin per mi, sempre és bonic, no? Però bueno, vaig comunicar-li que la meva decisió era venir aquí sigui com sigui i ja està. Potser per la gent sí, no? Però al final acaba guanyant els 3 partits, no? Si mires el de més, aquest guanyarà, aquest perdrà, però si guanyes els teus no serveix de res, no? Intentem pensar en el segon partit, perquè si mires la classificació es tornes una mica boig, no? Llavors, amb aquesta tranquil·litat dins de la situació que estem vivint, no? Intentem fixar-nos en els 2 partits i després, doncs, si venen bons resultats, doncs, millor.